Material necessari. Per l'experiment d'avui necessitarem un got o un pot de vidre, llenties, pedres, cotó i 2 capses. Per començar, i ara amb les 2 capses, una l'utilitzarem per fer-li un laberint a la planta i l'altra agafarem un tros pla per fer obstacles i ho retallarem. Així. Ja tenim els 2 cartrons tallats, ara només falta aferrar-los així. I ara tenim que fer un forat aquí dalt. I així és com ha quedat el forat per on té que sortir la planta. Per fer la planta, ara tenim que ficar les pedres dins el pot i posar les llegums per dalt del cotó totes les llenties escampades per dalt del cotó i embolicar-lo. I posar-ho dins el pot. I ara només faltaria regar la planta i posar-ho dins la caixa baix del primer obstacle. Així. I ara regam la planta i la duim a la caixa. La posam i tancam. I ara per aquest foradet tindrà que sortir la planta fent el circuit que li hem muntat. I ara hi ha que esperar a que la planta neixi. I així és com va creixent la planta. Ha tardat molt a créixer, faltaria que creixessi més perquè pogués sortir per el forat. Adeu i gràcies per veure el vídeo